La idea de convertir i de generar un projecte nou per l'espai del hall del CITEM ve de tres eixos o tres línies de treball que volíem desenvolupar. La primera és la de oferir un espai perquè els alumnes poguessin i el professorat mostrar què som a través dels seus propis projectes. El segon és que també volíem que aquest espai fos un espai que parlés per si sol sobre la identitat de l'escola. I la tercera és aprofitar que tenim un espai d'entrada i un hall que és gran per crear petits formats d'activitats o de docència com presentacions, com pitchings, com presentacions d'empresa, col·laboracions, petits formats de classe. Realment el que volíem era això, era un espai que era un espai de pas, que era un no lloc, reconvertir-lo en un espai amb identitat, amb projectes que es mostren i que expliquen què és l'escola i amb activitat. Y bueno, este proyecto e iniciativa se trata de generar un espacio común, un punto de interacción social para dar vida a la facultad y sobre todo a la comunidad. A las personas a las que principalmente les beneficia es a los estudiantes. Justamente esta exposición que tenemos aquí detrás, que consistía básicamente en un concurso de ilustración del CITEM, en el cual incitábamos al alumnado a participar y de alguna manera a colaborar con una iniciativa dentro del centro. La verdad es que creo que es muy importante que el alumnado participe en estos proyectos de desarrollo y de innovación y de ampliar un poco lo que es el hall. Volíem que aquest projecte fos un projecte col·laboratiu i va ser quan vam decidir anar a buscar els companys de la UPC d'Arquitectura a Sant Cugat i va ser a partir d'aquesta connexió dels dos centres que aquest projecte va començar a fer-se realitat. Van ser moltes sessions, internament nosaltres, ells per la seva banda, conjuntament, per fer que això no fos només el disseny d'un espai, de millorar aquest espai, sinó sobretot que des del moment 1 fos ja un projecte pedagògic i fos un projecte col·laboratiu, on vam participar no només el professorat i els estudiants, sinó també tot el personal de la casa. La docència, i més avui en dia, no només implica bons continguts, sinó bones dinàmiques, i les dinàmiques es donen en espais. I jo crec que una de la feina important a fer en les universitats avui en dia és redissenyar aquests espais, d'acord amb les noves metodologies i amb la nova innovació en l'àmbit de la docència. Jo crec que vivim en un món on la docència s'ha transformat, especialment els últims 2 anys, però ja era un procés que veníem analitzant i pensant sobre quins són els formats adequats, quina és la docència i com ens adaptem a les metodologies que ja venen a les etapes prèvies universitàries. Tenim joves que estan entrant en els primers cicles universitaris que ja venen de nous formats i nous recorreguts acadèmics, on el procés gira més al voltant del propi estudiant i de les seves motivacions que no tant d'uns continguts predefinits, i això implica també una revisió dels espais on es donen aquestes activitats. A la classe magistral segurament està perdent rellevància en base a un treball més col·lectiu, col·laboratiu, grupal, on l'estudiant també és una persona activa que genera continguts, que en un moment determinat també fa la classe o coparticipa d'aquesta classe. Per tant, la revisió d'aquests espais són essencials. I llavors, revisar l'activitat i l'acció d'un lloc de pas, d'un hall, i convertir-lo en un àgora, en un espai obert on passen coses i on el propi estudiantat se'l pot fer seu i generar accions, forma part d'aquests processos de revisió i innovació en l'àmbit universitari totalment necessaris.